Hola amigues, hola amics, avui som davant la mà per xerrar de tres autores d'inicis de segle que he pogut gaudir gràcies a unes edicions molt especials que estic segur que ara que s'acosta el bon temps podran gaudir a qualsevol lloc. Que vos animau? Però abans de res, un llibreter ens farà la seva recomanació. I avui, Antoni Joan Cortés, de la llibreria Agapea, una de les més importants de Palma, ens recomana aquest llibre. Molt bon dia! Avui des de la llibreria Agapea vos volíem presentar el segon volum de la història de la humanitat en vinyetes. Com podreu veure, està dedicat a Egipte i és una manera molt amena d'aprendre la història tant per grans com per petits. Gràcies, Toni. Visca Mallorca i el còmic mallorquí. I qui m'ha fet disfrutar d'aquestes tres novel·les ha estat Viena Edicions, amb la seva col·lecció Petits Plaers. Hem parlat d'aquestes edicions de Petits Plaers qualque altra vegada, però és que són una passada. Mireu que petits que són! I començam amb l'escriptora francesa Françoise Sagan, que als seus 18 anys va escriure la novel·la Bon dia, tristesa. Va ser tot un aconteixement a la seva època i tot un escàndol, perquè la seva protagonista de 17 anys no tenia pèls a la llengua. Va ser un escàndol per al seu erotisme i sensualitat que demostrava a la seva tendra edat de 18 anys. Però la veritat, el que és més sorprenent, la seva manera d'escriure, com descrivia els personatges, com narrava les emocions de cada un d'ells, com els coneixia. Era realment una bona escriptora. Gràcies a aquesta novel·la es va fer arxiconeguda i fins i tot milionària. Això no passa avui en dia, no? Bé, si no ets autora de Harry Potter. Bon dia, tristesa, una novel·la ambientada molt a prop de la mà, un estiu que ell i son pare gaudien de les seves vacances, però la cosa, diguéssim que se va torçar una mica. La següent autora, Irina Nemirovsky, no sé si ho he dit bé perquè és russa, una jueva russa que ho va passar fatal perquè va morir un camp de concentració nazi, va escriure El ball, una preciosa novel·la d'un adolescent també, un adolescent que vol anar a un ball igual que sa mare, però no era tan bona nina com ens pensam tots. I ara tenim Nissak Dinesen fent El festín de Babette, una fantàstica novel·la també. Ella és l'escriptora que tots coneixerem per Memòries d'Àfrica, que va protagonitzar Meryl Streep. Me sap molt de greu, però jo només me puc imaginar Meryl Streep escrivint aquesta novel·la. Una novel·la que també es va fer una pel·lícula, una novel·la preciosa de dues dones que renuncien a l'amor i a tot un munt de coses per dedicar-se a la vida més contemplativa a un poble petitíssim i superrural de Noruega, un fiord de Noruega, fins que reben la visita d'una tal Babette, demanant ajuda, en principi, però a partir d'aquí tot canvia. Interessantíssim. Bé, espero que vos agradi tant com a mi. Au, que ho disfruteu.